Què passa, Camp Nouers? Espero que heu tingut un molt bon cap de setmana. Avui començarem el vídeo, farem el vídeo des del balcó, d'acord? Per temes de feina, avui no puc començar a donar la volta al camp i fer-vos un vídeo més exhaustiu de totes les operacions que s'estan realitzant per tot arreu. Sí que farem un vídeo molt concret des del balcó, ens hi passarem estona repassant cada punt i veient cada operació, com va actualitzant pas per pas. Tenim molta informació des d'aquí. Així que us animo que us quedeu al vídeo, com sempre que li doneu suport, i res, a gaudir, descanseu, seieu-vos a una cadira perquè ve bastant de material. Així que vinga, va, fins vídeo! Aquesta estoneta que tinc per dinar, aprofitem per fer el vídeo i anem a fer un repàs bastant exhaustiu de totes les operacions que estan realitzant a l'estall el dia d'avui. El bo de fer-ho a aquesta hora, cap a la 1 pràcticament, és que tenim molta gent treballant en diferents operacions. Així que som-hi, anem a començar pel pàrquing, aquí a la dreta, a la planta menjú, anem a fotre-li un bon zoom, veiem com estan formigonant aquesta zona. L'han formigonat serien, suposo, cap a les 11, cap a les 10 del matí, i ara veiem els treballadors com continuen. Aquí tenim una petita zona on van creant aquestes armadures, tenen una de les mènsules preparades per anar-les pujant i han avançat bastant durant el dia d'avui per tota aquesta zona del pàrquing. Aquí a la part inferior no podem veure què estan formigonant exactament. Creiem que va cap a la zona del darrere, així que és possible que ja hagin començat a formigonar tot aquest forat que va realitzar la pala excavadora l'altre dia, que és on estava aquesta baixada que ja han eliminat. Tenien la baixada per aquí i aquesta baixada la van eliminar ja fa uns dies i aquí tenim molts treballadors, han estat col·locant ferralla per tota aquesta zona. Veiem que justament aquí ja està anivellada, pràcticament ja està preparat, però encara tenen coses per sobre, així que no sé ben bé quin punt està formigonant aquesta bomba de formigó. Vosaltres, si ho sabeu, ho podeu deixar als comentaris, ja sabeu, però mireu la quantitat de treballadors que tenim. Veiem com estan recol·locant totes aquestes esperes, tots aquests ferros que estaven sortint i que van haver de modificar perquè la pala excavadora pogués retirar correctament tota la terra que teníem en aquesta zona. Doncs ara veiem com cada treballador amb un tub metàl·lic col·loquen a dins l'espera aquesta i llavors tornen a empujar i el torcen i el tornen a col·locar en la posició que estava prèviament abans que posés la pala excavadora. Així que, mitjançant aquest mecanisme, aquesta forma de fer, tornen a col·locar el metall on estava abans. Ja veiem que necessiten unes quantes mans per poder tornar a recol·locar el metall al seu lloc. I així, doncs, mira, encara els hi queda, A veure si demà o demà passat, que no sé ben bé quan podré anar pujant vídeos, ja tenen també més posicions recol·locades. Aquí veiem que hi ha uns quants treballadors també que no sabem si estan fent el mateix amb les altres. Aquí tenen un dels ferros posats, així que igual sí. Però ja veiem que aquesta zona encara falta una miqueta de feina per fer. Tota aquesta la tenen preparada, a veure si la bomba de formigó es mou i podem anar veient exactament què fa. Més armadures preparades per tota aquesta zona. Veiem com tenen aquí una d'aquestes plataformes elevadores de tisora per anar col·locant aquests panells d'encofrat que ja veiem que pràcticament s'acosta a aquesta lona que la posen perquè no hi hagin desprendiments de terra i per mantenir la terra humida, ja que si es manté humida es manté més compactada i evitem que caigui cap a la zona de les obres. Així que veiem com estaven col·locant més panells d'encofrat, van col·locant les armadures per aquesta zona. Veiem que estan algunes separades, no sabem si perquè en aquest forat, per exemple, no hi ha armadures i és un accés per col·locar un ascensor o qualsevol cosa, però veiem que la col·locació de ferralla canvia justament en aquest punt.
Així que ja veurem com va avançant abans de que comencin a formigonar tota aquesta zona. I pel pàrquing, poca cosa més, per aquella zona d'allà continuar col·locant els panells d'encofrat. Ja veiem que la planta pràcticament menys 1 ja s'allarga totalment fins la superglua número 4. I ja aprofitant el zoom anem cap a dalt, anem cap a la zona de la masia, on tenim aquests armadors creant les estructures, tal com comentàvem aquests dies. No paren, estan tot el dia allà, creant les armadures que després recol·loquen al lloc de l'estadi on toqui. Després la pala bivalva, no sabem si està treballant, de moment la tenim allà. Té aquest foradet, aquest forat al mur guia, no podem fer més zoom, però veiem que de moment va fins aquí. Veiem aquesta petita separació, justament ara ens la tapa el camió, però veiem aquesta separació entre la carretera i la valla, separació que es veu clarament. No sabem si l'han de continuar cap a aquesta zona d'aquí, però el que sí que hem vist que van retirant tot el material, cada cop tenen aquesta mossegada més ben feta, estan delimitant significativament aquesta zona que separa maternitat amb les pales excavadores, així que anirem veient a veure en què es va convertint això també, i suposem que per aquesta zona d'aquí ha de passar també la pala bivalva per fer aquest forat i fer el mur de contenció perquè no se'n vingui la carretera cap a dins. I diria que per aquesta zona d'aquí hi va una planta de pàrquing, és a dir, la -2 arriba fins allà, i en aquesta planta -1 sí que en principi també hi va pàrquing i arribaria més lluny fins a maternitat, però la planta -2 diria que no ha d'anar més endins. Així, en un futur veurem com va evolucionant tota aquesta zona. I ja hem vist tota aquesta part del pàrquing, ara sí que podem passar a comentar la part dels pilars. Veiem com cada cop en tenim de més encofrats. Tots apuntalats perquè no es separi, i aquí ja tenim com han separat ja aquests panells d'encofrat per passar-li al següent. Ja és maco de veure perquè ja en tenim uns quants desencofrats, o sigui, realment per aquesta zona d'aquí, per la zona de gol sud, aquest córner pràcticament amb maternitat, a falta de col·locar els panells d'encofrat en aquell d'allà, a la part superior, ja veiem com fins la part de les encavallades tenim aquests superpilars, encara que es veu la zona per on es talla, per on es separaven, ja que s'han de realitzar amb dos cops, dos cops d'encofrat. I també, ja que estem per aquesta zona d'aquí, ja hem vist tots els pilars, hem vist que han començat a col·locar aquests panells alveolars també justament en aquesta zona, en aquesta encavallada. Aquest forat encara tenen posada una lona verda però no ho tenen definit, i aquí ja tenim ganes també de que comencin a formigonar-ho. Tota aquesta zona d'aquí, fins i tot pràcticament tota la zona de maternitat, allà ho veiem, també han anat col·locant panells alveolars i les bigues no ens permeten veure com continua per aquella zona d'allà. Però sí, ni Déu-n'hi-do, ja en tenen molt de col·locats i ja cada cop estem més pròxims de que comencin a formigonar tota aquesta zona. Llavors, per la zona d'aquí, on tenim aquests pilars, veiem aquesta zona d'operacions on van realitzant talls en aquests panells per anar-los col·locant de forma correcta i que no s'escapi res de formigó. I per aquí, on teníem l'altre dia tota aquesta ferralla acumulada, no l'han començat a repartir encara, o si l'han començat a repartir van bastant lents. Sí que hem vist que han portat aquestes armadures. Potser han d'anar col·locant totes aquestes armadures que van fent per la zona de la masia. Veiem tots aquests forats que tenim aquí entre els panells, que possiblement les hagin d'omplir d'aquestes armadures. Així que anirem veient com avança tot aquest tram. Els panells d'encofrat també
han aprofitat per donar-li canya i aquestes vigues que van anar desencofrant l'altre dia, ja veiem com dia rere dia avança aquesta marea de panells d'encofrat i ja queda menys perquè arribi aquesta zona d'aquí, que també l'altre dia, on justament tenim aquests panells, veiem les parets de maons, aquestes parets de maons que ja no són estructurals, però que han realitzat abans de col·locar-hi aquests panells i fer el sostre aquest, aquesta planta 0 de tota l'anella, però que quedarà un pèl per sobre del carrer de Maternitat. I ja pràcticament estem juntant tots aquests panells amb aquesta baixadeta. Veiem aquí que pensàvem que estaven col·locant la ferralla, però jo crec que és més llistons de fusta que han anat col·locant en tots els panells d'encofrat per si han de moure qualsevol tipus de maquinària o han de dipositar cosetes, perquè no sembla gens que això sigui ferralla, així que continuem donant-li canya a aquesta zona i veiem com va també avançant tota la part de pilars aquests, els pilars més alts d'aquesta zona que estarà soterrada, però que tindrem bastant més espai de lo habitual entre els panells d'encofrat, és a dir, hi hauran 2 o 3 pisos de distància, sobretot per aquesta zona d'aquí, que ja veurem al final en què ho converteixen. I després de repassar tota aquesta zona, tot el pàrquing, tots els pilars, donem una volteta més per la zona aquesta, la zona de Gol Sud, on en tota aquesta zona ja per la quantitat de pilars i bigues que tenim no podem veure les plataformes elevadores treballant ni les operacions que estan realitzant els treballadors, però sí que veiem com cada cop tot això és més ferm, té més material i, bueno, ja queden menys perquè comencin a col·locar per tota aquesta zona els panells de formigó preformat. Ara sí que vinga, va, anem cap a dins del camp, anem cap a les grades, a veure què estan treballant avui, què estan fent i començarem per les novetats o per on veiem que hi ha més moviment, que sobretot és per la zona d'aquesta bomba que està apuntant. Aquí tenim, no sabem si estan formigonant, jo diria que estan formigonant alguna cosa per la zona de l'interior, o potser estan formigonant llocs que han picat per aquella zona, no ho veiem gaire bé. Si algú de vosaltres té alguna informació privilegiada, com sempre sabeu que ho podeu donar als comentaris. Aprofito també per dir-vos que si us està agradant el contingut us podeu subscriure, podeu donar-li el like i podeu compartir el vídeo per ajudar a arribar a tots els culers i a tota la gent interessada en aquest contingut. Així que moltíssimes gràcies i continuem per aquesta zona d'aquí, per la zona de les grades. Aquestes peces on col·locaran l'extensió de la segona graderia, veiem que ja estan treballant dia rere dia. Tenim moltes ganes de veure aquests avenços, aquestes actualitzacions en les novetats de les obres i cada cop queda menys, però veiem que encara resisteixen moltes d'aquestes operacions. I per aquí també tenim aquests dos amb el casco blanc, tenen una pinta de ser revisors. Estan revisant que tot estigui correcte, o bueno, on han de realitzar altres cosetes. Així que aquí tenim aquesta bomba de formigó, veiem com per tota aquesta zona també ja tenien col·locat el material impermeable i ara sí que anem on estan col·locant més d'aquest material. Aquí els tenim. Com amb rasclet, bueno, és un rodet, no, sí, exacte, és un rodet. Aquí veiem el del mig com està fent l'aplicació d'aquest material impermeable al voltant d'aquests sortints, que és, anem veient aquests dos puntets que es van repetint al llarg de tota la construcció de les grades, que és això, on van lligats als suports dels seients. Aquí van les estructures on després en cada estructura s'hi posen les 4 o 5 seients que competeixen a aquell tram. D'aquesta manera, per aquí estan col·locant el material impermeable, normalment tenen la manguera, no sé si més cap a l'esquerra, mira, aquí el tenim.
aquest empujant la manguera per anar omplint aquests cubells i perquè es pugui continuar aplicant, ja que si no haurien de fer el camí fins a aquesta zona d'aquí, aquests magatzems del material epoxi o d'aquest component impermeable que estan aplicant a tota la zona de les grades. Sí que tenim aquestes novetats, veiem com han deixat tota aquesta zona també ja preparada per la col·locació d'aquest material impermeable. I aquí els tenim ja fent la continuació d'aquesta part dels seients, d'aquesta zona de prova que sembla que van col·locar ja fa bastant de temps i que ho tenen cobert, perquè ja suposem que el seient serà de l'últim que col·loquin, ja que, si no, es podrien malmetre. I anem cap aquí a l'esquerra, que també tenim altres treballadors realitzant les tasques de manteniment. Veiem com van apurant tot detall. I aquí sí que podem veure més clarament aquests sortints metàl·lics on col·locarem després els suports dels seients. O sigui que aquí els tenim repassant aplicació per aplicació, traient tot sortint o tota part que pugui estar malmesa o que s'hagi de rehabilitar. I com comentàvem en l'anterior vídeo, tenim ganes de que comencin a foradar per aquesta zona, ja que creiem que aquí han de fer aquest forat, aquesta balconada també, on en principi col·locaran els equips de retransmissió. Totes les televisions i tots els equips de retransmissió que, bueno, les càmeres en principi han d'anar en aquests forats, així que tenim ganes també de veure quan li comencen a donar canya a aquesta zona i veiem com va canviant doncs, tota l'estètica d'aquesta part de la grada de tribuna. Ja tenim tot això, part de l'estructura metàl·lica, com dèiem, va creixent i també va creixent per la zona de tribuna. Veiem com cada cop hi ha més encavallades, encara falten aquelles d'allà, però segur que en qüestió de dies anem veient com les van col·locant, ja que s'han posat les piles, han col·locat les superbigues i ja que no veiem plataformes elevadores fixant les superbigues, ja donem per fet que estan ben fixades i falten les encavallades per unir les estructures i ja tenir ben ferma tota aquesta estructura i ja fer els 360 graus encavallades pel voltant de l'estadi. I a part de tot això, ara ja sí, anem cap aquí, cap a aquesta part on tenim aquests accessos que encara queda un pis encara per fer, com veiem en aquestes columnes que estan encofrades, i per la zona de darrere de la grua on hi haurà la nova tenda del Barça, tenda que serà enorme, i com continuen fent aquest muret d'aquí, ja el tenen allà cofrat per una banda, l'han d'encofrar per l'altra. Serà molt, molt xulo de veure també, perquè com veieu és una bona estructura. Fins i tot, no sé fins i tot si cauria per aquesta zona, la tenda, la botiga, millor dit. Però bueno, ja repassarem els plànols i en els pròxims vídeos portarem les actualitzacions a veure si és justament per aquesta zona on cau la botiga i on, ja que la botiga tindrà realment tindrà un cos molt ample, hi haurà gran zona que tindrà 2 pisos d'alçada, però 2 pisos vistos, o sigui, serà molt, molt àmplia per dins i tindria tot el sentit que aquestes parets fossin de la botiga, encara que crec que no, que està just a la dreta de la botiga actual i és tota aquella part de panells d'encofrats que hem vist algun cop, que ara mateix ho estaven també actualitzant amb armadures molt, molt grans, ja que si han de fer un sostre molt llarg i de 2 pisos d'alçada, necessitem unes armadures molt grans per aguantar tot aquell pes. Així que ja estem aquí també, anem actualitzant el que veiem des d'aquí, com diem, un mar de ferralla, en col·locant, cada cop van actualitzant tota aquesta zona i ja queda, bueno, doncs menys per veure com va evolucionant i com va creixent. I arribats aquí, poqueta coseta més, poques novetats més tenim. Anem a tornar a fer un vistazo
a tota la zona del camp, a veure si tenim alguna més rellevant, a part de tot el que m'ha anat comentant. Jo crec que no m'he deixat res, i si creieu que ens hem deixat alguna cosa... Mira, bueno, l'interior del camp, és veritat, la primera grada sí que no l'hem comentat tota la zona de la segona, però anem a fer una imatge de la primera, de com van aquestes tasques també, de manteniment per tota aquesta zona. I on veiem aquest camp, que cada cop, com hem comentat, el tenim més buit. I aquest accés, que ja fa goig, si aneu una setmana i mitja enrere veureu com tot això no tenia cap tipus de forma, les parets encara no hi eren. I ara ha canviat, la veritat és que ha canviat una barbaritat. També han tret les bastides interiors, ja es nota que ja ha agafat forma, simplement queda ajustar bé totes aquestes zones que formaran part de la graderia. I col·loca també aquí, per exemple, aquests suports de formigó preformat per després col·locar-li a sobre els seients. I aquí encara continuen construint armadures. Veiem els munts de ferralla que tenen per aquesta zona. Així que ara sí, amb tot aquest repàs, diria que ja no ens deixem res. I com sempre, si teniu qualsevol comentari, qualsevol cosa que afegir, ho podeu deixar als comentaris, doneu-li un like, un me gusta, el que us doni la gana. I ens veiem en el pròxim vídeo, que espero que sigui aviat. I fins aquí! Espero que us hagi agradat molt, espero que us agradin molt aquests vídeos. A mi m'agrada molt fer-los perquè em permeten àgilment fer un resum de tot el que està passant, però sí que m'hi puc passar més estona a cada punt, així que si us agrada deixeu els comentaris, comenteu si m'he deixat alguna cosa o voleu que repassi algun lloc més en concret, qualsevol coseta, ja sabeu que estic obert a suggerències, així que deixeu els comentaris i com sempre moltes gràcies per veure el vídeo fins aquí. Vinga, va, fins la pròxima!